encara queda una estona per dinar, però si ens permeteu, iniciaríem. Hem estat uns quants mesos sense trobar-nos, perquè us puc garantir que no és senzill això d'organitzar el Fòrum Social Pere Tarrés, no? El país. Perquè a vegades doncs, hi ha ponents que se't comprometen amb una data, fins i tot es va haver de suspendre un dels fòrums ja previstos. Esperem d'aquí a final d'any que tots tinguin una continuïtat i la categoria que estem convençuts que tindrà el fòrum d'avui, no? Dir també que estem especialment satisfets de tenir entre nosaltres el conseller Felip Puig. Fa molts anys que el coneixem, que l'apreciem i sabem que ens aprecia, que ja ens hi vam trobar quan començava com a secretari general del Departament de Benestar Social en aquell moment amb el conseller Comas i que hem anat seguint en la seva trajectòria política col·laborant, tot i ser a vegades àmbits els seus de responsabilitat que no eren tan propers a l'acció de les entitats socials. I amb ell hem trobat sempre receptivitat, comprensió i, a més, una voluntat operativa de resoldre les qüestions que es puguin plantejar. I això, la veritat, és molt d'agrair quan te'l trobes i t'exclames doncs, per coses que podrien anar una mica millor i que saps, a més, que el conseller s'ho pren en sèrio i mirarà de resoldre-ho. Per tant, és una satisfacció que ell estigui avui amb nosaltres en aquest fòrum social per enraonar de polítiques econòmiques i polítiques socials, antagonisme o convergència. I també doncs, és una satisfacció que amb el bon amic i company de viatge, no? En tota la feina que es porta a terme, l'Ignasi Parodi sigui la persona que el presentarà. Per tant, li cedeixo la paraula amb ell. Gràcies, Oriol. Bon dia a tothom. És per mi una satisfacció presentar l'honorable conseller d'Empresa i Ocupació, el senyor Felip Puig i Godés, i ho és tant a nivell personal com de les institucions que avui represento, que és la Fundació Trini Jove, que porta 27 anys treballant als barris amb la població amb més dificultats per la inserció laboral, i com a president de les Empreses d'Inserció d'Europa, que pleguem 18 federacions europees i 4.000 empreses d'inserció. El senyor Puig és una persona amb un llarg compromís i trajectòria política al servei de la construcció del nostre país, Catalunya, destacant la seva passió, la seva seriositat i la seva capacitat de treball en les àrees polítiques on ha centrat la seva actuació. Quan va començar aquesta etapa de conseller d'Empresa i Ocupació, una de les seves primeres visites institucionals va ser al Centre de Formació i Inserció de Trini Jove, al barri amb menys nivell de renda de Barcelona, el barri del Baró de Viver. Es van aplegar més de 300 joves, persones aturades majors de 45 anys i gent amb molta dificultat. Ell, el conseller, estava atent al que li exposaven i la seva mirada era de satisfacció i de sensibilitat envers aquests col·lectius. Els explico una petita anècdota. Quan vam anar a veure la Junta de la Federació Catalana d'Empreses d'Inserció en aquest mandat, el senyor Puig va dir: "Alguns encara no tinc el plaer de conèixer-los. Aquest senyor, referint-se a mi, el coneix des de que tenia cabell al cap." És cert. La relació amb Trini Jove ve de lluny, dels anys de govern del molt honorable president Jordi Pujol i del conseller Comas, quan van impulsar la primera llei a l'Estat espanyol regulant les empreses d'inserció, que va donar peu a que més tard es regulés a nivell de l'Estat. Vull recordar la seva etapa com a president d'Adigsa, quan sota el seu impuls es va fer als principis dels 90, la primera reserva de mercat en construcció i jardineria per les empreses d'inserció amb el programa Posa't a punt. En aquells anys, barris molt deteriorats de l'àrea metropolitana de Barcelona, Pomar, Can Vilardell, Arraona, Espronceda, etc., van ser rehabilitats per empreses d'inserció i empreses ordinàries, i van possibilitar l'accés al treball a moltes persones d'aquells barris.
En l'etapa que va ser conseller d'Interior, a Trinitat Vella hi havia un fort malestar derivats pels problemes del tràfic de drogues. I el conseller Puig no va dubtar, com fa un bon polític, d'entomar personalment el problema amb un diàleg permanent amb els veïns i veïnes i amb actuacions contundents per erradicar com va succeir el problema. Parlem, doncs, d'un responsable polític que representa clarament l'ADN de Convergència Democràtica de Catalunya, la justícia, la lluita per la justícia social i possibilitar l'ascensor social a tots aquells que viuen a Catalunya i volen superar-se a través de l'esforç i el treball. Crec que en una etapa tan difícil com la que ens ha tocat viure, amb una crisi econòmica sense precedents i una etapa nova a Catalunya com a nació, el president de la Generalitat, el senyor Artur Mas, una persona molt assenyada, ha sabut posar davant d'una conselleria tan estratègica pel creixement econòmic i la cohesió social a la persona que més pot implicar-se i afavorir la promoció de la formació ocupacional, el manteniment dels llocs de treball i les empreses, i la creació d'ocupació entre els col·lectius amb majors dificultats. Els hi demano excuses en la meva presentació del conseller Puig, doncs reconec que no és una presentació neutra, sinó una presentació d'un polític i una persona a la qual, tant a nivell personal com des de la Fundació Trinillova, mantenim un verdader apreci i admiració. I sense més, passo la paraula a l'honorable conseller Felip Puig. Moltes gràcies. Gràcies, Josep Oriol. Bé, bon profit a tothom. El format és que mentre vostès van gaudint del segon plat i dels postres, jo intentaré fixar poques breus reflexions, perquè crec que en format de sobretaula i més en un divendres potser s'escaurà més per mantenir l'atenció i l'atenció, doncs, que entrem en la fase del col·loqui, de la interpel·lació, i en aquest sentit, doncs, em posaré a la seva disposició perquè tothom qui vulgui, que ha tingut l'amabilitat d'acceptar aquesta invitació de dinar en aquest fòrum, doncs pugui exercir amb la seva exigència democràtica l'atenció que vulguin vostès requerir, en aquest cas d'un representant del govern de Catalunya. Poden imaginar, de totes maneres, que tant amb l'amable presentació i invitació i hospitalitat d'en Josep Oriol Pujol i de la Fundació Pere Tarrés, a qui vull agrair molt sincerament, doncs, que hagi comptat amb mi per reprendre, veig, doncs, els cicles creatius al voltant del fòrum, com d'aquesta presentació que, si ho arribo a saber, no li proposo que em presenti. Perquè no per res, deixin-me que, més enllà de que alguns de vostès encara em recorden amb la meva imatge més dura del bat de béisbol com a conseller d'Interior, sàpiguen que darrere un enginyer que es dedica a la política, doncs, també hi ha la petita ànima personal, i sóc d'aquells que a casa meva de petit em deien que tenia una esponja al clatell, per tant m'emociono. I recordar que vaig començar la política l'any que Trini Jove es va fundar, l'any 88, si no m'equivoco, 87-88, i després de tota aquesta trajectòria, que amb l'Iñaki i amb l'Ignasi hi ha molta gent, i també amb altres persones, amb diferents entitats i institucions, en les que els asseguro que algú podrà pensar que un polític com enginyer Camins ha arribat a ser, doncs, ministre del seu país d'obres públiques, jo em pensava que això seria el més important del meu currículum. Després vaig ser conseller d'Interior i els asseguro que també la intensitat de les responsabilitats de la seguretat i les llibertats dels ciutadans d'un país, doncs, és molt intensa, no? O ser conseller d'Empresa i Ocupació, que els hi garanteixo que és patir i disfrutar alhora en moments com aquests, de veure la immensa creativitat i estímul de la gent del nostre país i al mateix temps també d'intentar ajudar a suturar les greus ferides d'aquesta crisi. O la meva primera responsabilitat, conseller de Medi Ambient, que en un país on sempre busca equilibris entre la creació i la preservació, doncs, vam aconseguir fer coses com perquè avui tinguem les millors platges
d'Europa i del Mediterrani, i això només va ser gràcies també a un esforç d'un govern i d'unes empreses que vam recuperar els rius, les platges. Bé, no els vull avorrir, perquè de tot això és apassionant. Però si els hi haig de dir quina és la meva etapa en la que m'he curtit més com a persona i com a polític, doncs va ser l'etapa en què no vaig ser conseller i em vaig dedicar doncs, a Dicsa i a Benestar Social, sent ocupant director general primer i després, com la Dolors Rocinés, que ha tingut l'amabilitat d'acompanyar-nos, doncs secretari general del departament. No? Allà és on vaig descobrir també la diversitat social, cultural i la pluralitat del nostre país amb la seva riquesa i amb la seva inquietud. I els haig de dir que, mirin, demà vaig a jugar a petanca amb un altre barri i dels quatre barris que ha citat l'Ignasi, doncs a tres d'aquests barris, l'únic que no puc dir que hi he anat amb els darrers 10 anys, perquè Espronceda sí que fa més temps, els altres amb els darrers 2 anys hi he anat una o dues vegades. I per tant, perdoni, lo de la petanca és una excusa per fer d'alcalde de barri sense ser-ho. I els asseguro que així com en aquest fòrum doncs hi ha gent molt qualificada, o si faig com faré durant aquests dies de campanya electoral doncs algun acte polític, doncs consideraré gent convençuda, no hi ha millor acte electoral obert, divers i transversal que una partida de petanca a quarts de 9 del matí amb gent molt i molt i molt diversa, on te trasllades, escoltes i entens les dificultats del moment i actues de polític, però allò que ens reclamen molts i que a vegades no explicitem prou, no? Que és a peu de carrer i que és en definitiva escoltant els teus ciutadans a qui et deus i aquí sempre vull recordar que em paguen el sou mentre em dediqui en aquest cas doncs a la responsabilitat pública. Per tant, les meves primeres paraules, i són més extenses del que potser seran les meves reflexions, són d'agraïment, d'emoció i sobretot de reconeixement a la Fundació Pere Tarrés, a Trini Jove, a en Josep Oriol Pujol i tot el seu equip i tota la gent que ell representa des de també fa molts i molts i molts anys, i a l'Ignasi, l'Iñaki, tot l'equip que també des de fa molts i molts i molts anys es dediquen a una qüestió que és fonamental pel nostre país i que en tot cas vinc a posar i no vulguin entendre aquí que això d'antagonisme a convergència té alguna interpretació amb convergència democràtica, era només dir o són contradictòries o són d'alguna manera simbiòtiques i avancen juntes. No? És des d'aquesta perspectiva que vull que la tesi que ja incluïa el títol reafirmar-la clarament segons el meu modest entendre, i els hi vull recordar que, com l'Ignasi ha recordat, sóc més aviat un polític transformador i gestor i no pas un intel·lectual d'alguna manera sotmès o abocat o amb vocació a la reflexió, com alguns hi han aquí, els hi agraeixo molt perquè de tant en quant és obvi que també està bé orientar des d'una perspectiva conceptual cap a on anem. No? En qualsevol dels casos, la meva concepció és que polítiques econòmiques i polítiques socials no es poden dissociar, i en tenim una mostra empírica. Quan això passa, el fracàs és estrident i la fractura és profundíssima. Per tant, des d'aquesta perspectiva, deixin-me que els digui també rotundament que de la mateixa manera que el creixement econòmic per se no és garantia de cohesió social, sí que crec que és imprescindible per generar els recursos i les condicions per millorar la cohesió social, per garantir la igualtat d'oportunitats, per treballar en definitiva per la justícia social de la nostra societat. No? I crec que des d'aquesta perspectiva, amb algunes persones que hi ha aquí també, sempre se'n posa a prop, perquè com que és més baixet que jo, el veig, en Carles Campuzano, doncs persones com en Carles i altres que m'acompanyen, i amb altres amb els que hem compartit, des de responsabilitats socials, empresarials o polítiques, crec que coincidim, aquests han estat sempre, de sempre, si em permeten identificar amb 120, 150 anys la història del catalanisme polític com a tal, els dos pilars del catalanisme polític de sempre, d'aquests darrer segle i mig. No? La cohesió social, la creació de riquesa i, si em permeten, una tercera dimensió que ja va implícita, que és també l'equilibri i la cohesió territorial. Per tant, jo sóc dels que estic convençut de que no pot ni podrà, i dic amb més èmfasi podrà, perquè el futur serà en aquest sentit també complex, no podem ni podrem incrementar les garanties d'un estat de benestar si no hi ha un creixement econòmic fort, decidit i solvent.
i al mateix temps també crec que no pot, en aquest cas ja no des d'una perspectiva material, sinó des d'una perspectiva més moral i ètica, no podem tornar a deixar que hi hagi creixement econòmic sense que hi hagi una clara vocació de compromís social. Només amb creixement econòmic o només amb prioritat per la cohesió social, sense entendre que aquesta només es pot garantir amb activitat econòmica solvent, només, repeteixo, amb una de les dues visions, no construirem el país que crec sincerament que tenim l'oportunitat de reconstruir i de redefinir. Ho estem intentant des d'una perspectiva constitucional, des d'una perspectiva institucional, no és el debat d'avui, malgrat que una breu reflexió sobre algun dels recursos que no tenim la faré, però en qualsevol dels casos, repeteixo, polítiques econòmiques i polítiques socials han de ser i hauran de ser en el futur clarament convergents, i crec sincerament que aquesta és una de les reflexions que també està fent ja Europa com una de les civilitzacions o un dels continents des d'una perspectiva econòmica, social, en la geopolítica mundial, més necessitada de reflexió, segurament perquè és la que ha avançat més precisament amb aquests equilibris de riquesa i justícia social, d'un model de l'estat del benestar que haurà de ser revisat per garantir la seva sostenibilitat, tenint en compte moltes tensions de futur, la demografia i evidentment doncs, el mercat global i la globalització. Em sembla que aquesta és una constatació que, només recordant que quan fa 10 anys les coses anaven molt bé, teníem un 20% de la nostra població amb risc de pobresa. I era i va ser segurament l'etapa econòmica més crescuda i reeixida de tota la nostra història. Potser sí que podríem trobar en algun moment doncs, del segle XIX o de la industrialització de primers del segle XX, però des d'una perspectiva de creació de riquesa mai s'havien donat les condicions de tanta abundància financera, d'endeutament i de generació de negoci, i al mateix temps tanta, d'alguna manera, antagonisme o divergència entre el que havia de ser el compromís social. No? Crec que un dels reptes que ara tenim és precisament, ara que sembla, i en tot cas ja els provoco, perquè algú de vostès és possible que vulgui posar un dubte, o en tot cas focalitzar-ho, ara que sembla que arriba una certa recuperació econòmica sòlida, real, microeconòmica, creixerem aquest any segurament el doble del que vam créixer l'any passat, ja els hi faig un pronòstic, l'any passat em vaig aventurar que creixeríem prop d'un 1,5% del nostre PIB a Catalunya i hem crescut un punt i mig, ho vaig dir el mes de febrer l'any passat, aquest any els hi dic, i no sóc un pitonisso, però que creixerem per sobre el 3%, a Catalunya creixerem per sobre el 3%, això vol dir ja una certa recuperació econòmica i al mateix temps també els hi dic que aquesta recuperació malauradament no impacta de manera generalitzada, no té la velocitat ni la generalització necessària i per tant continua sent, o al revés, encara tensiona més la sensibilitat de la societat, dels ciutadans, de les famílies que no la observen o que no la d'alguna manera copsen en les seves pròpies dificultats. I per tant hem passat d'un escenari en el que tot anava resignadament malament a un escenari en què els contrastos a les famílies que no estan reincorporar-se amb aquesta recuperació econòmica encara és més d'alguna manera feridora en la seva intranquil·litat. Deia que la necessitat de reescriure, per tant, no sé si un model, pensin que hi ha hagut gent que ha arribat a aventurar que el capitalisme ha mort i que hem de redescriure doncs, el model econòmic mundial. Segurament és cert, no vinc a fer cap tesi sobre això. Només a constatar que en part haurem de redefinir models, polítiques, instruments de la nostra organització econòmica i de la nostra organització social. I és molt dur, perquè no ho hem interioritzat prou, entendre que és necessari fer aquest esforç i no només el de superar la crisi econòmica. Són dos esforços complementaris. I motiu segurament d'això és que l'esforç i els sacrificis siguin tan titànics i tan, diguem-ho així, transcendents, perquè no acabem de ser prou conscients que estem intentant, d'alguna manera, superar aquest doble repte.
una reacció necessària d'acompanyament i de contenció de la fractura social que ha representat aquest canvi de règim econòmic, i al mateix temps preparar-nos, adaptar les nostres estructures per un model nou i diferent i un mercat global i una competitivitat ingent. Segurament hauria estat molt més fàcil si només haguéssim tingut una crisi dura com aquesta, però no haguéssim estat també en condicions de, i havent de fer el que estem fent, que és preparar-nos per la tercera revolució industrial digital, per un mercat global sense barreres, per una fragilitat institucional i política sobre els sistemes econòmics i financers com s'ha demostrat. Per tant, estem fent un doble esforç: atendre, superar, reaccionar davant de la crisi, canviar el model, preparar-nos per un escenari diferent. Tant de bo que aquest segon esforç l'orientem amb aquesta perspectiva, que crec sincerament que nosaltres com a país petit, regió europea, com a comunitat, amb la seva pròpia personalitat, que no és només cultural ni lingüística, sinó també de valors, tenim, d'alguna manera, si recuperem els nostres principis col·lectius i no els tornem d'alguna manera a deixar bandejats per l'èxit fàcil que ens va passar durant 10-15 anys a partir de del cicle que es va iniciar, doncs, en la segona meitat dels anys 90, perquè sóc dels que crec que Catalunya, com a país i com a societat, mai s'ha plantejat de manera col·lectiva el créixer per créixer. Mai ha tingut com a propòsit, diguem-ho així, de societat, d'economia diversa, amb territoris plurals, amb composicions socials d'alguna manera clarament diferenciades, mai s'ha plantejat amb propòsit col·lectiu ser una comunitat molt rica, un país, diguem-ho així, d'abundància, sinó que s'ha plantejat, sempre repeteixo, un creixement equilibrat. Quan vam abandonar això, les conseqüències han estat dramàtiques i són molt més dures que les que han hagut d'assumir altres països que també han patit aquesta crisi. Dit això, i si és veritat que hem de reescriure doncs, un nou paradigma econòmic que generi riquesa, que aporti valor afegit, dir també una obvietat, però val la pena que d'alguna manera la trabuquem des d'una perspectiva de prioritats. Ara es parla molt també en el camp industrial, en el camp de l'empresa, en el camp fins i tot turístic. Vinc de la inauguració del B-Travel, la nova edició del Saló de Turisme a Catalunya. Per cert, els convido a anar-hi entre avui, demà i demà passat. És una experiència magnífica, precisament experiències, avui no parlaré de turisme. Sí que és cert que tenim una necessitat perentòria i ja ho estem aconseguint i l'estem guanyant en aquesta nova visió de creixement econòmic, no? La internacionalització. L'economia catalana s'està obrint al món, les exportacions estan demostrant una vitalitat i una dedicació homèrica per part de la indústria catalana. Creixem per sobre de la mitjana europea de llarg, estem per sobre els creixements relatius en relació a països exportadors que competeixen en dimensió amb nosaltres de llarg, i Catalunya avui és un país que està guanyant mercat al món, que està captant inversió estrangera, no els avorriré, que som líders a Europa en captació també de turisme estranger, per tant tenim instruments per equilibrar la nostra balança comercial. La internacionalització és avui evidentment una exigència de mercat i també una exigència, o al revés, una oportunitat de país. La nostra posició econòmica, turística, cultural porta també valor afegit a altres reptes que el país s'està plantejant, i per tant val la pena que aquesta obertura, com va demostrar el viatge del president Mas, doncs ara fa escassament dies, i permanentment els empresaris i les institucions de Catalunya en missions empresarials que estem fent contínuament, doncs continuem apostant-hi. Ara bé, no hi haurà èxit en aquesta internacionalització si no continuem fent un esforç, i aquí hem de fer encara més esforços amb allò que anomenem innovació. És l'altre gran vector i paradigma que la indústria, sobretot per la nostra economia, o som capaços d'innovar i d'adaptar-nos a les tendències del mercat i estar permanentment adaptant canvis tecnològics, canvis organitzatius, canvis d'organització, canvis de comercialització, canvis i adaptacions en definitiva a un mercat que permanentment està canviant, o serà difícil que aquesta tensió d'internacionalització la puguem mantenir i fer perdurable en el temps. Per tant, internacionalització sense innovació no serà possible, però el primer pilar, formació.
hem de fer esforços molt importants amb la formació i capacitació de la nostra societat, dels nostres ciutadans, dels nostres joves i dels nostres treballadors actius i dels nostres treballadors, treballadores que avui estan a l'atur. Sense formació no estarem en condicions d'incorporar canvis permanents, permanents. Recordo que el conseller Comas ja en el seu moment fa 20 anys, 25 anys, deia que arribaria un moment en què la formació per part de tots plegats seria una atenció i una demanda i una necessitat permanent, i està arribant aquest moment, amb idiomes, amb tecnologies, amb visió de mercat, amb reflexió des de moltes perspectives. Per tant, la formació és l'única garantia per ser un país innovador, i la innovació és l'únic que ens permetrà guanyar mercat, estar al món i ser un país obert. Per tant, internacionalització sí, però amb una forta aposta per la innovació i, evidentment, amb una decisió molt ferma, molt convençuda sobre la formació reglada, la formació primària, la secundària, la universitària, la professional, la formació permanent, en definitiva, una aposta des d'aquesta perspectiva és absolutament imprescindible. També és cert, i aquí és on te volia fer res, una petita amarrada, que tenim és possible encara un tercer esforç que ens fa més dificultós el trànsit cap a un nou paradigma econòmic i social. Els he dit que havíem d'atendre la cohesió social, i amb això estic acompanyat de persones i identitats que practiquen aquest esforç des de la iniciativa privada, des del compromís social, d'una manera excel·lent, com molts de vostès, he identificat a diferents responsables d'això que podem anomenar l'economia social, fonamental de cara a aquesta nova societat, que ens hem d'adaptar a aquest nou model, i al mateix temps ho estem fent sense els instruments que qualsevol altra regió o país amb el que competim té amb caràcter ordinari. És possible que aquesta tercera dimensió de hàndicap, de dèficit, també sigui la que ens està generant un esforç i una sensació de, no diré esgotament, però de càrrega excessiva. No? Sí, parlo evidentment de la manca de retorn en capital públic de l'esforç fiscal del país. Això que anomenem dèficit fiscal, que són els impostos que paguen vostès, que paguen els treballadors, les empreses, les societats, l'activitat econòmica, que no retorna perquè se'n va i ha de retornar amb la suficient equitat com per poder garantir que l'amortització i la reinversió en serveis públics i en inversió pública ens permetin mantenir un règim raonablement estable de la nostra economia, sobretot d'aquella que depèn de la decisió de les institucions, en aquest cas públiques. No? I vull recordar que no és només, i no els hi parlo només, d'un dèficit fiscal amb l'Estat espanyol, els hi parlo de que tenim problemes també de autogestió, de gestió pròpia, d'errors del passat, d'un endeutament excessiu, d'una política de despesa descontrolada quan les coses anaven bé i que avui ha comportat que Catalunya també tingui, repeteixo, un elevat dèficit públic i un recurs excessiu a l'endeutament financer per part de les institucions. És evident que també les famílies i les empreses, però m'estic referint sobretot a que hem de tenir molt present, i no és d'alguna manera cap reflexió electoral, és casualitat que sigui un any de tres resets respectius i recíprocs, vull dir, reset local, reset al Parlament, reset a les eleccions generals, campanyes electorals, per sort m'han convidat abans que comenci la campanya i per tant no els hi faré pas cap proclama partidista, però sí que hem de ser cada vegada més exigents i mai relaxar-nos tant com per permetre que els nostres governs doncs tinguin unes polítiques de despesa que comportin que, per exemple, en un any, l'any 2010, es generés un dèficit públic, parlo de dèficit públic, que suposo que saben distingir, per descomptat, disculpin, no els vull insultar, entre dèficit públic i dèficit fiscal. L'any 2010, Catalunya, el govern, va gastar 9.000 milions d'euros més dels que va ingressar, sobre un pressupost de 34.000 milions d'euros. No pot existir, no es pot garantir la viabilitat de cap institució, ni financera, ni família, ni empresa, ni pública, que gasti un 30% més del que ingressa i ho posi, diguem-ho així, a pagar les generacions futures. Primer motiu. Segon, com els he dit, la persistència del dèficit fiscal. Els hi reconec que ens hem equivocat durant molt de temps en xifrar-la sobre un tant per cent del PIB. No ho entén ningú. Sí, els economistes.
però els economistes s'equivoquen tant com els meteoròlegs, i disculpin. No es tracta de si és un 7, un 8, un 9% del PIB de Catalunya el dèficit fiscal, no. Es tracta de que de cada 5 euros que vostès pagaran en aquesta declaració de renda, que ja s'ha començat el període per pagar l'impost de renda, de cada 5 euros que pagaran, recordin-t'ho sempre, de cada 5 euros que pagaran, o que en tot cas ja els han retingut, 2 no tornen. 2 de cada 5 euros que paguem amb els nostres impostos, amb les diferents modalitats impositives, 2 van 5 i només en tornen 3. Això no hi ha cap economia racional que ho resisteixi. I després hi ha un altre factor, el tercer, que és que, com vostès saben, no sé si s'hi han fixat que ara Europa ja ha canviat la nomenclatura. Perdó, no només el govern de la Comissió Europea, sinó la conceptualització de les polítiques d'austeritat. Ara ja no parlem d'austeritat, ara parlem de responsabilitat pressupostària. Bé, està bé. Ja no parlem de retallades, parlem de rigor pressupostari. Però en tot cas, la responsabilitat pressupostari que des d'Europa s'impulsa malament, amb massa rigidesa, i s'implementa i s'executa encara pitjor per part del govern central. Per tant, tots aquests temes dels objectius de dèficit, que també obliguen a una contenció excessiva de la despesa, quan més necessària que mai és la política social, també és un factor que fa que avui no tinguem un d'aquests instruments fonamentals. No els avorriré amb quines són les prioritats de les polítiques industrials, de les polítiques econòmiques. En qualsevol dels casos, sàpiguen que creiem tenir-les raonablement ben orientades, i ben aviat podrem fer un balanç, encara que sigui només amb prou feines de mitja legislatura, de totes les transformacions estructurals que hem impulsat des del govern de Catalunya en els darrers 2 anys i mig i que comencen i seran una realitat al llarg d'aquest any. Si algú m'ho pregunta, ho faré, però en tot cas sàpiguen que hem fet els deures també, no només per gestionar els recursos públics, per garantir la prioritat de les polítiques socials com hem fet, sinó també per orientar els canvis que des del nostre àmbit competencial creiem que era necessari per garantir un creixement econòmic més harmònic i més decidit. Sobretot haurem de continuar, de totes maneres, amb allò que sí que tenim marge de maniobra, i crec que ho hem fet. Els he parlat de més eficiència, insisteixo, necessitem responsabilitats públiques amb gestors més eficients. Ve una etapa de populisme demagògic, es donarà una paradoxa, i és que ve recuperació econòmica i ve fragilitat política. Venen oportunitats amb la necessitat de prendre decisions coratjoses i difícils i dures, i hi haurà més feblesa política arreu, aquí, a Espanya i a bona part d'Europa, cosa que també pot fer difícil de que en moments de canvi d'inflexió que venen fem aquells ajustos necessaris també a les nostres polítiques per tal de afiançar bé una recuperació més social, però al mateix temps també més ràpida. En tot cas, més eficiència. Faig un nou agraïment i reconeixement a allò que entitats com les que tinc a dreta i esquerra, i alguns de vostès també que aixequen de tant el cap i els vaig identificant, ens han permès apostar-hi, i hem de continuar. És el nostre model, és bastant propi. Concertació, entesa i col·laboració públic-privat, confiança i responsabilitat, mirar quines són les millors eficiències, els millors models de gestió que des de la responsabilitat pública i política última cal que adoptem en tot moment, deixar-nos de apriorismes ideològics i anar sobretot en aquest camp, sobretot de la gestió, a una visió que, repeteixo, aquest país en té una llarga tradició, que és la de la concertació i de la bona col·laboració entre la responsabilitat privada i el servei públic. Sempre parlo de, i en molts aspectes, és necessari que continuem mantenint en allà on sigui necessari l'impuls públic, però sempre que sigui possible i és molt necessari, lideratge privat. La concertació s'ha aconseguit i hem de continuar millorant-la encara. I finalment, coses que no se'n parlen massa, però algú de vostès saben que també és una de les meves dèries, si volem més eficiència també hem de millorar la coordinació i la col·laboració institucional. Hi ha molts moments, molts sectors, moltes iniciatives que més aviat a vegades el país sembla l'exèrcit de Pancho Villa que no pas un país pensant en gran, distribuint-se bé els rols i els papers, anant tots en la mateixa direcció, i ara parlo bàsicament del sector públic. Masses administracions, cadascú amb el seu projecte, solapant-se, trobant-nos 4 institucions en una fira de turisme a Sibèria,
quan suposo que si ens repartim bé els papers, doncs no caldrà que tots ens paguem un bitllet d'anada i tornada a l'antiga República Soviètica. No? En tot cas, coordinació, col·laboració, el sector públic ha de també encarregar en els seus gestors, i això ho ha d'encarregar la societat, una major visió de compromís col·lectiu i d'abandonament de protagonismes i d'egoismes personals o particulars o de lideratges més o menys identificats amb la gestió pública, que l'únic que han de perseguir, repeteixo, és una bona gestió. Per tant, més eficiència, més concertació, més coordinació i més col·laboració institucional. Vaig acabant. No els he parlat perquè molts de vostès ho coneixen, però el departament que jo encapçalo i que tinc l'honor de dirigir un molt bon equip de col·laboradors i de servidors públics, ha orientat les seves polítiques en els darrers anys per intentar acompanyar aquesta doble visió. La de la cohesió social a través de la feina que hem mantingut, malgrat que no ens han arribat ni el 50% dels recursos necessaris que sempre havien garantit des de l'Estat, per exemple, amb les empreses per persones amb capacitats diferents, els centres especials de treball. Aquest any amb prou feines ens arribarà el 50% de recursos i la resta els aixeca la Generalitat amb els seus recursos, impostos dels ciutadans, però que haurien de venir com venien sempre doncs, amb els recursos de l'Estat. Hem mantingut i al mateix temps ens hem preparat per, en el moment en què tinguem capacitat competencial i recursos, tirar endavant un model nou i diferent d'endreçar doncs, aquesta activitat econòmica important que permet la reinserció laboral de persones amb capacitat diferent. Per tant, hem garantit els pressupostos, hem treballat amb un nou model, intentarem dedicar-hi més recursos tant bon punt tinguem els pressupostos que podem gestionar com a país. Hem incrementat l'acompanyament a la inserció a l'empresa ordinària, aquest és un dels reptes importants que tenim en el futur. En aquest sentit sí que els hi reconec que tant el govern com el sector privat ha de treballar d'una manera més decidida. No en tenim prou en tenir una llei que de tant en quant doncs, no s'aplica prou bé. Hem de continuar col·laborant amb el bon model d'empresa d'inserció i l'Ignasi ha aprofitat per dir que em vindrà a veure la setmana que ve per explicar-me noves coses, noves idees que encara ens faran poder treballar més intensament i per tant ho farem. Hem intentat endreçar la renda mínima d'inserció com a instrument també d'acompanyament d'unes determinades famílies amb uns determinats requisits. Aquí tindrem sobre la taula el debat sobre la iniciativa legislativa popular de la renda garantida de ciutadania i com que vostès m'han convidat a dinar i és un divendres al migdia i no esperen que sigui políticament correcte, ja els dic, no crec que sigui el model, no l'ha adaptat cap país modern, no hi ha ningú que pugui sostenir una renda garantida de ciutadania. Sé que això políticament, i algú de vostès farà un tuit i dirà en Puig, està dient, escolti'm, o abordem els debats amb sinceritat i sense fer-nos trampes al solitari, o no ens en sortirem. Sí, menteixo, poden dir-ho, és veritat, en Puig s'ha equivocat. Hi han dos referents on han aprovat la renda garantida de ciutadania. Un és Brasil, i no la van poder pagar el tercer mes, i ja no es paga. L'altre és Alaska, que suposo que el seu model econòmic, doncs, com a conseqüència de l'explotació indefinida del petroli i de recursos naturals, doncs, deuen tenir, no sé si em sembla que tot Sabadell té més habitants que tot Alaska. No? No hi ha cap país de la civilització europea normal, mundial, avançat, que estigui en condicions de garantir rendes de subsistència indefinides, universals. Sí que hem d'endreçar millor les nostres prestacions, sí que hem d'avançar cap a un sistema més coherent i més homogeni de com hem de la multiplicitat d'ajuts i de prestacions que avui s'articulen per milers i milers i milers de famílies, doncs crec que podem avançar en aquest sentit, però és evident que tot això haurà de requerir una reflexió i un debat polític que no sé si tindrem temps de fer-lo i d'endegar-lo en aquesta legislatura, però que està evidentment sobre la taula. I finalment també hem intentat, en paral·lel, tot el que els he dit, d'apuntalar una economia productiva més basada en la indústria manufacturera, en la indústria, en el turisme, en la logística, en l'economia dels serveis i en l'economia del coneixement. I crec sincerament que tenim una economia prou ben diversificada, on si completem la capacitat de gestió sobre determinats factors de producció que avui no disposem, polítiques fiscals, gestió de l'energia, models d'explotació d'infraestructures de comunicació, crec sincerament, i finalment també, evidentment, gestionar
doncs, la Seguretat Social per ser més eficaços en totes les polítiques de redistribució de rendes i d'acompanyar polítiques actives i polítiques socials amb els estalvis que es poden generar, amb polítiques més decidides des dels recursos que generen en l'àmbit de les contribucions socials, doncs facilitar en definitiva també una millor gestió d'aquests recursos. Acabo, torno a la tesi. No hi ha política social sense una política econòmica decidida, sense una economia productiva que aposti per el creixement, per la recuperació del mercat laboral. Espero que aquest any baixem de les 500.000 persones que no tenen feina avui encara a Catalunya. Vam baixar l'any passat de les 600.000, aquest any seguirem, crec, amb un bon nivell de creació de llocs de treball. Estem guanyant, malgrat l'esforç que hem fet per millorar la nostra productivitat i la revisió salarial i la pèrdua de beneficis empresarials, tot s'ha de dir, que ha comportat, doncs, també estem guanyant la lluita contra la precarietat, no amb el nivell salarial que tots desitjaríem, però estan creixent el doble de depressa els contractes indefinits que els contractes temporals, estan creixent més els contractes a temps complet que els contractes a temps parcial, està creixent la contractació de la Seguretat Social. Crec sincerament que l'aposta per la indústria com a sector econòmic fonamental, amb la completar-la amb aquests equilibris amb la indústria, amb la logística, el turisme i les polítiques socials que hem preservat d'una manera clara, porten a reafirmar aquesta visió. Polítiques econòmiques i polítiques socials, res d'antagonisme, plena convergència. Moltes gràcies per la seva atenció. Ara és el seu torn, ja coneixen vostès el tràmit, és molt senzill, és aixecar la mà d'una manera visible, sobretot per les persones que estan més al fons. Perdó, havia aixecat una mà abans? Aquí? No, aquí. No? Marcos, dona-li. Jaime Marçal, voluntaris en l'associació empresarial. Conseller Felip, jo crec que, quan he sentit la presentació, estem en un auditori plenament convençuts de que si tenim de recolzar el govern de la Generalitat el recolzarem. Estem absolutament convençuts. Has de fer com el Julio Iglesias, posar-te la boca al costat del micro. Soc de la mateixa generació, però no tan guapo. Sí, del mateix any. I en Serrat i un altre. Crec que estem en un auditori plenament convençuts que si tenim de recolzar el govern de la Generalitat el recolzarem, sigui el que sigui. Número dos, el discurs de la inserció social està comprat d'avançada, aquí, absolutament. Llavors, que hi compteu amb nosaltres, però el discurs té d'anar acompanyat de mides, moltes mides de detall, amb totes les dificultats que sigui pressupostàries, etc, etc. Tenim d'anar al discurs de detall. I en quant al discurs ja més de partit, jo agrairia que fos més en positiu. O sigui, el problema que tenim és d'anar al futur tots plegats i tenim de vendre un discurs absolutament positiu. Tenim de muntar un horitzó i no parlar tant de les dificultats, de les travetes, de les petites mancances i petiteses, validància de cada partit polític. Gràcies. Hola, bona tarda. Soc Mariluz Álvarez, de la Fundació Pere Tarrés i de l'Albert Pere Tarrés. Espero que ho hagueu dit del dinar. I senyor Puig, jo sí que li volia parlar de turisme, jo he estat aquest matí a Bitravel, i els productes de promoció turística que Turisme de Catalunya té un turisme de turisme actiu, turisme familiar, turisme de neu, turisme enològic. Per quan un turisme jove, quan es farà una promoció turística internacional amb una fira com ITB a Berlín, amb World Travel Market Londres,
quan contemplaran el turisme juvenil com a promoció turística, amb workshops, sancions turístiques, com fan amb altres, sisplau. Moltes gràcies. Com vulguin, eh? Sí, moderador, contesto ara. Bé, a la primera no hi ha hagut pregunta, però hi ha hagut una mica de provocació, oi? Una mica de provocació. Tot i que jo no he parlat de petiteses ni de, diguem-ho així, de visions diverses. Intento, quan faig de conseller, una altra cosa és si algun dia et convido a un míting polític, doncs, del meu partit, però quan parlo com a conseller no, només he posat en evidència una obvietat. M'agradaria que no fos així, eh? Ara, si vols que faci un discurs, diguem-ho així, per regalar-vos les orelles, el faré. Però lamentablement no és així. Venen temps de catarsi política, de convulsió social i de feblesa de les nostres institucions. Aquí, a Europa, a Gran Bretanya, a Itàlia, a França. Preparem-nos, només dic preparem-nos. És conseqüència d'un canvi d'etapa? Sí, d'un final d'etapa, de moltes coses. Sí, és evident. Partits clàssics que han ocupat el centre en moments de radicalització social o nacional pateixen més. Partits que han ocupat el poder, resulta que aquí i a França i a Anglaterra, és a dir, tenim problemes, diguem-ho així, singulars, sí, una mica més evidenciats, però els problemes que estan més d'alguna manera en les tertúlies passen aquí i a bona part d'Europa. El sistema democràtic té algunes imperfeccions que cal que corregim en el futur i que siguem tots plegats més exigents. Una de les coses que jo sempre dic, ho he dit en els meus companys de partit i ho dic en els meus ciutadans i conciutadans, no n'hi ha prou en delegar la confiança un cop cada 4 anys. Haurem de començar a aprendre que no només escollim els responsables polítics cada 4 anys en unes eleccions, sinó que busquem mecanismes pels quals ja no la fiscalització, sinó el compartir les decisions estratègiques entre tots plegats haurà de ser, i potser les noves tecnologies, a part de distreure'ns i de divertir-nos, poden començar a articular també mecanismes de no només participació i informació, sinó també de consulta vinculant, perquè venen moments en els que o hi ha més compromís també per part d'aquells que no volen gestionar la política, però que estan disposats a comprometre's des de fora amb la gestió de la comunitat, cosa molt necessària, i hi ha molta gent que ho fa, doncs que no siguin merament gestors o proveïdors de serveis, sinó que, en definitiva, empresa privada, economia social, universitats, professionals, establim nous mecanismes de reforçament de la governança que haurem de reescriure. No he volgut entrar en el detall, però aquesta serà la legislatura en què algú de vostès, perquè algú és veterano com jo, del mantra de la formació professional i la seva reforma en portem parlant fa 15 anys. Hi haurà una llei de formació professional, un nou sistema, fusionarem ensenyament i ocupació, atendrem la demanda laboral i deixarem de proveir l'oferta des de les nostres magnífiques estructures, a vegades un punt d'endogàmiques públiques, i ho treballarem d'acord amb la iniciativa privada, amb els sindicats, amb les patronals, amb les càmeres, i al mateix temps apostarem per la formació dual, també vencent resistències d'alguns d'aquests, només dic alguns d'aquests, que a vegades també han fet retrocedir el paper dels aprenents i el paper de formar i de treballar junts. Les trompetes van sonar i les muralles no van caure. Jericó continua a dalt de tot. Simplificació administrativa, ve la segona onada. Llei de simplificació administrativa, el 80% de l'activitat econòmica sotmesa només al règim de comunicació prèvia i declaració responsable. I després ja vindrem a veure si l'extintor està ben posat a l'alçada que tocava o si aquella aula fa els 150 metres exactes per poder fer un curs de formació ocupacional. Vindrem després, quan ja hagueu fet els 2 primers cursos i quan haurem d'entendre que per determinades actuacions podrem corregir. Formació professional, simplificació administrativa. Tercer mantra, el meu admirat SOC, Servei d'Ocupació de Catalunya. Hem de reformar el SOC, hem de reformar el SOC. Me n'han parlat abans d'entrar aquí? Bé, el SOC estarà reestructurat en 3 setmanes. El meu secretari general m'ha dit en 2 i mitja, jo ja dic en 3. Reestructurarem el SOC, l'adaptarem a les necessitats del mercat, farem una administració un punt més àgil. No serà fàcil, 30 anys d'inèrcia no es canvien en 6 mesos, però estarà fet. Més, teníem 94 centres de transferència tecnològica en el país. M'han escoltat bé, 94. Amb l'ambaixador suís li he dit avui amb 94 centres de transferència tecnològica.
no els diré a quina comarca, però fins i tot un centre de transferència tecnològica per una indústria manufacturera important, tecnològicament avançada, en una comarca que ja no té cap indústria en aquell sector. Però en canvi mantenim 3 funcionaris, 3 investigadors, i van produint no sabem per qui. Bé, doncs, fa 12 anys que es parlava de que havíem de construir el nostre Fraunhofer o el nostre centre tecnològic avançat de referència. L'hem construït. Hem fusionat 6 institucions, 5 i mitja, perquè n'hi ha una que resisteix. I ho puc dir així, n'hi ha una que resisteix. 6 institucions privades, 6 centres tecnològics avançats privats, fusionats per tenir un gran centre tecnològic al servei de la indústria i l'empresa, competitiu amb Europa, i al servei de la petita i mitjana empresa, que és la que necessita ajut i suport per transferir tecnologia i perquè d'alguna vegada també ajudem, i aquí sí que no me n'he sortit encara, seguiré insistint, el dia que els nostres magnífics, que són magnífics, i alguns de vostès potser ho són, recercaires, recercants, la nostra provisió d'investigació científica, que és molt bona, s'avaluï no només, he dit no només, que també, no només pels papers publicats, sinó pels contractes signats amb empreses productives, haurem guanyat la transferència tecnològica. Però ja hem fet el primer pas. Tindrem el centre tecnològic avançat. Ja és una realitat, ja està constituït, ja està inscrit al registre. I pensin que no els està parlant un conseller d'un govern dirigista intervencionista. Construïm un centre tecnològic del país al servei de la indústria amb un patronat de 22 persones, dels quals 20 seran empresaris i 2 membres del govern. Continuo. Centre de formació professional de l'automoció a Martorell. Ja està inaugurat, comença a treballar. Formació dual, l'escola d'aprenents de la SEAT allà dintre, formació contínua, formació reglada, formació ocupacional, integració. Qui el gestionarà? El clúster de l'automoció i l'empresa privada. Trencarem paradigmes? Els trencarem, però o entrem en aquesta visió? I finalment, no cal que els digui, perquè ara també contestaré el tema del turisme, doncs no teníem diners, doncs som els pocs que hem fet com els europeus en alguns llocs, modestament encara, perquè sempre som així els catalans discrets i modestos, amb una taxa turística calla, que no la posem massa alta, però que hem aixecat entre 40 i 50 milions l'any per fer promoció turística, per fer que aquest país continuï apostant també per la seva projecció, per la sublimació dels seus valors i en definitiva per fer un país atractiu. Taxa turística, una realitat. I més diners que en els darrers 5 anys a la renda mínima d'inserció, ho dic perquè no me'n descuido d'això. Deia detalls, eh? Vols continuar? Simplificació administrativa, formació professional, la reforma del SOC, el gran centre tecnològic del país, centre de formació professional d'automoció gestionat per l'empresa privada, taxa turística. I ara, com que la Dolors i jo doncs, estem a final de legislatura, quan farem també o integrem amb la política de promoció de turisme juvenil? Quan la política de turisme juvenil estigui integrada amb les polítiques turístiques. I ho haurà d'estar en el futur i ho serà. Oi que no volien, diguem-ho així, allò, passar l'estona? Molt bé. Soc Joan Batlle. Has fet referència en aquest moment de l'augment de pressupost amb la renda mínima d'inserció. A mi m'agradaria saber quin és l'horitzó, diguéssim, normatiu i legislatiu i d'atenció a les persones amb la renda mínima, més enllà de que el Parlament hagi aprovat un increment pressupostari, i amb quin anàlisi feu o es pot comparar el que has dit de que només Alaska i el Brasil havien intentat una renda garantida i el model, diguéssim, ja ho sé que també era diferent, però un model assajat que és el del País Basc. I aquí sí és que tot i que el País Basc té un altre règim d'ingressos, però si des del govern o des de la perspectiva vostra, aquests dos temes, el de la renda mínima, el de la renda garantida, tipus País Basc, quines voltes s'hi han donat? Gràcies. Joan, no t'havia vist, eh? L'hem retrobat. També és dels que té els cabells més blancs, eh? Des que ens vèiem. Hem incrementat aproximadament amb els d'aquests res en 2 anys i mig, hem incrementat prop de un 40% els recursos destinats a la renda mínima d'inserció. És veritat que es va fer una revisió segurament traumàtica i molt dura doncs, en l'anterior legislatura, però hem recuperat pressupostos, estem ja per sobre dels recursos i no només això, sinó que també
hem començat dos aspectes que, com que tinc un cert record perquè vaig participar del govern amb el conseller Comas pel qual es va crear la renda mínima d'inserció, la PIRMI, el programa primer i després la llei, en algun moment de la gènesi vam perdre una part de la vocació que havia de tenir aquest recurs i aquesta prestació, que és la inserció social i sobretot la laboral. I hem començat. L'any 2014 ha sigut el primer any que hem destinat recursos específics i hem començat a mobilitzar beneficiaris de la renda mínima d'inserció a programes d'inserció laboral. I hem començat a destinar contingents de més de 1.000 i de 2.000 famílies persones a circuits d'integració laboral i a treballar la inserció d'una manera específica amb aquests col·lectius, amb la doble perspectiva, plans de contractació i treball amb empreses i treball amb institucions per tal de recuperar situacions cronificades de 4, 5, 10, 15 anys cobrant la renda mínima d'inserció sense cap oferta de formació real d'integració laboral. Hem començat. I vull dir que amb això sé que el Departament de Benestar Social porta el lideratge i ho estem fent i nosaltres hi col·laborem intensament. Ja us he dit que sí que estem fent la reflexió de mapa de prestacions, articular un sistema integrat pel qual les famílies, els ciutadans, en lloc d'haver de tenir 14 o 15 finestretes diferents per anar a tenir 14 o 15 recursos, diguem-ho així, diversificats, tinguin una única finestreta. Em sembla que no és massa difícil treballar amb matrius, avui en dia ja és perfectament possible, des d'un punt de vista fins i tot informàtic i operatiu, i que a través d'un tràmit únic hi hagi una major capacitat de destinar i canalitzar bé els recursos sense duplicitats, sense tràmits burocràtics, sense informes paulatius, i per tant també estem intentant endreçar el mapa de prestacions de cara a aconseguir que amb la renda mínima d'inserció, amb més recursos, endreçant tot el paquet de prestacions, tinguem un sistema més operatiu, més àgil i que arribi a més persones, perquè és evident que avui tenim un problema també en el que se'ns va incrementant la població que deixa de tenir un tipus o altre de cobertura social com a conseqüència que acaba fins i tot el cicle del prepara i altres situacions de prestacions en situació de precarietat laboral. Hi ha coses que no hem dit mai prou bé, no? I jo cada vegada que les dic ningú me les desmenteix perquè és que m'he documentat abans. Quan doni una opinió qualitativa me la poden discutir. Si els dono una xifra estic disposat d'alguna manera a contrastar-la. Els recursos públics disponibles per càpita al País Basc són exactament el doble que els recursos públics disponibles per habitant de Catalunya. Probablement nosaltres estem en dèficit i segurament ells estan en superàvit. Els catalans sempre hem sigut tan prudents que sempre hem dit que la nostra, diguem-ho així, tensió ha d'anar amb independència del que facin els altres, no? Però algun dia algú haurà de veure que una part d'aquest superàvit públic al País Basc, no m'ho tuitegin, per favor, que haig de trucar a la consellera basca ara aquesta tarda per parlar d'alguna cosa, no? Ve encara, en part també, finançat pel nostre dèficit. No té sentit que hi hagin regions sobrefinançades amb polítiques fiscals molt més reduïdes, amb més recursos públics i en canvi els que porten més, els que paguen més, els que els inspeccionen més, els que, perdó, exporten més, anava a dir treballen més, que això no seria segurament prou objectiu, resulta que són els que tenen l'infrafinançament més elevat de tot el nostre entorn europeu, no? Dic això perquè sí que ens podem plantejar una millora substancial del nostre model de prestació i d'acompanyament social, segur, segur. Vull recordar-los que hi ha una fal·làcia que he sentit repetir i que suposo que en Campuzano fa com jo, que ho denunciem molt sovint, però en surt més, doncs, diguem-ho així, el debat sobiranista, eh? I no és cap autocrítica, no? Que podria ser-ho. Avui s'estan podent pagar en part les pensions i les prestacions d'atur i les pensions de jubilació des de la Seguretat Social i els fons de reserva gràcies a que vostès, aquest país, ha estat el que ha contribuït amb més d'un 40% amb els excedents del Fons de Reserva de la Seguretat Social de l'Estat espanyol. El 40%. Els únics que han estat només 6 anys amb dèficit al llarg dels últims 25 anys com a deficitaris, com a conseqüència de crisi, és aquesta petita comunitat. La resta han tingut situacions i, per tant, vol dir que tindríem un sistema de seguretat social i de prestacions molt més solvent i molt més ambiciós si disposéssim d'una part més raonable dels nostres recursos des d'una doble perspectiva? Segur, segur, segur. Ara, deixi'm que digui que no sé si ens atreviríem a fer com fa el País Basc.
Ara faré una mica de demagogia, però és real. El País Basc té segurament més i millors recursos. Catalunya està remuntant la lluita contra l'atur, el País Basc està incrementant l'atur en els darrers 6 mesos. També hem de fer una certa reflexió d'un model que a vegades no es diu prou, d'excessiu apalancament, no subsidi, però apalancament públic com a conseqüència de l'abundància de recursos, que fa que en moments de forta competitivitat nosaltres hem sabut d'alguna manera superar tots aquests entrebancs i preparar-nos, fixin-se, pagant l'energia més cara de pràcticament tota Europa, sense tenir els recursos que té qualsevol regió amb la que competim, recursos naturals justets, models d'explotació de les nostres infraestructures doncs, que no ens deixen fixar doncs, com volem i com necessitaríem doncs, vols regulars amb destinacions fora dels continents i tot plegat. Per tant, els haig de dir que en el fons, quan veiem aquestes pel·lícules dels superherois, crec molt sovint que aquí els professionals, els autònoms i els empresaris i els treballadors d'aquest país són superherois, perquè amb recursos i condicions inferiors resulta que estem capitanejant la recuperació econòmica a tot el sud d'Europa. Vull dir amb això que tant de bo poguéssim plantejar-nos, i jo crec que això està bé que en parlem, però amb una perspectiva de dir, segons quines mesures, siguem molt sincers, i no sé si hi ha avui la tranquil·litat i estabilitat necessària per tenir segons quins debats, perquè hi ha molt de populisme, molta demagogia i molta intranquil·litat, com per dir, escolti, podem prendre algunes decisions condicionades a que tinguem els recursos, com fan totes les famílies i totes les empreses. Hi ha moltes ambicions que no es poden atendre permanentment, i el país també, ja ens agradaria practicar una política més keynesiana en aquest moment, però no podem ni contractar funcionaris, no només està prohibit sinó que a més ens ho hauríem de prohibir perquè hem de contenir la despesa, ni hi ha inversió pública per arrossegar una part de l'economia inversora i de contractació laboral, i fixin-se que malgrat tot això doncs estem en condicions de començar a veure la sortida del túnel d'una manera més optimista, tenint molt present que al sortir del túnel tot serà diferent i res serà igual com era abans. Bon dia, soc Toni Codina. Dues preguntes, una sobre pobresa energètica i l'altra sobre el tema de la taxa turística. Sobre la pobresa energètica, la pregunta és aquest fons de subministraments bàsics que està pendent de creació, que semblava que el febrer havia d'estar en marxa, per quan el podrem tenir i com es preveu que es pugui configurar, perquè evidentment doncs, aquest problema de la pobresa energètica, pel que tots podem veure, doncs, persistirà més enllà del fred de l'hivern que ara ja ha marxat. No? I per tant és una necessitat per als propers anys que cal anar veient com es pot resoldre. I sobre la taxa turística, doncs, aquests dies, a motiu de les eleccions municipals, doncs, s'ha reobert el debat sobre si els ajuntaments haurien de poder destinar doncs, els ingressos d'aquesta taxa no només a activitats de promoció com estableix la llei, sinó també a poder corregir les externalitats, les inequitats, els impactes negatius que genera el turisme. Vostè veuria raonable, justificat, que es modifiqués la llei per fer-ho possible? Fem una altra pregunta perquè observo que tinc tendència a prolongar les meves explicacions i potser alguns de vostès voldrien fer alguna pregunta més abans de que els moderadors doncs, aixequin. Allà, allà. Contestaré, de totes maneres, pobresa energètica i taxa turística. Sí, Josep Maria Canyelles. Gràcies, Felip, per les aportacions. Una pregunta sobre el tema de l'economia col·laborativa. Ho dic perquè aquest és un nou model de negoci que va avançant, que evidentment genera problemes perquè hi ha evidentment interessos diferents, perquè hi ha temes legals, perquè hi ha temes de responsabilitat de les empreses, però en canvi és una tendència que sembla imparable en quant a model de negoci, en quant a tecnologia, a més pot lligar fins i tot en alguns temes de Smart City, per tant, com a país i com a govern, com a societat, quin és el punt de vista que hem de tenir i com, quin és el capteniment que teniu com a govern, a banda del que ha sortit a la premsa, en referència a algun conflicte concret, per només com a models de negoci, com creus que s'ha d'anar abordant? No hi ha més paraules demanades. Sí, no, aquesta, però hi ha alguna altra? Bufa. Sí, tres. Què fem? Sí, sí, acumulem-les totes i així fem un pack. Doncs acumulem aquestes tres intervencions i tancaríem el torn. Gràcies, conseller. Intentaré ser ràpid amb la pregunta. A mi hi ha un assumpte que em preocupa bastant i és potser no relacionat del tot amb el tema de la indústria, però sí amb el tema de la deslocalització. I és el fet que aquí a Catalunya, de fet, hi ha un sector d'activitat bastant important
no m'atreviria a dir de cap més important que... Però gràcies. No m'atreviria a dir que més que en altres llocs, sobretot comparat amb Madrid, però sí que ho és, que és el sector de les empreses que tenen la distribució per tot l'estat espanyol, inclús molt sovint també per Portugal, de multinacionals. Aquestes empreses, evidentment, no tenen un gran nombre de llocs de treball, però bueno, vull dir que siguin 20 o 30 llocs de treball sumats, fan un número bastant important. I a mi em fa por perquè, o sigui, això si serem capaços de mantindre aquestes empreses, i sobretot més important, perquè les empreses apareixen i desapareixen, si estem captant veritablement empreses que tinguin l'atractiu d'estar a Catalunya, com a mínim distribuint o gestionant tot, ja no m'atreviria a dir d'Espanya, sinó tot el mercat ibèric, com fins ara. Gràcies. Bona tarda. Jo sóc de, bueno, una minusvàlida d'una associació que lluitem per les barreres arquitectòniques, per tots els pisos i totes les coses de Barcelona. Però la meva pregunta és, qui me contesta vostè si pot i si no, doncs algú que pugui. Per exemple, fan moltes xerrades i moltes coses per a la integració de la minusvàlida al treball. I saps qual és el treball? L'agafen, cobren els diners que donen per ficar un minusvàlid a un puesto, lo tenen 3 mesos i lo tiren al carrer. Això nosaltres a l'associació ho veiem en quantitat. I després aquests treballs que tenen molta gent de grans magasins que estan treballant nanos de tot tipus de minusvalia, que els pobres, si vostès li preguntessin, a veure el que li contesten. I li donen 18 euros. Jo crec que això no és normal. Això es tenia que controlar, fer-lo millor i fer-lo mirar, perquè clar, és un abús. Hola, bona tarda, Felip. Soc Manuel Martí de l'Associació Discapacitat Visual Catalunya. Represento a les persones amb discapacitat visual a Catalunya. Ja fa diversos anys, diria jo, ens vam trobar amb tu aquí al costat de la plaça Concòrdia i et vaig plantejar el problema que tenim les persones cegues i amb baixa visió a Catalunya. No? He intentat parlar amb tu diverses vegades, t'he enviat diverses cartes, vas derivar cap a altres persones que tampoc encara han solucionat aquest problema. No? Jo diria que la situació de la integració de discapacitat a Catalunya és dramàtica, Felip. No pot ser que l'altre fa un temps vau dir que la Generalitat tenia contratat l'1,7% de contratació de discapacitat. Felip, des de l'any 1982, un català, Ramon Trias Fargas, jo crec que va ajudar molt a fer la LISMI. Aquella idea del 3%. Per què després de quasi 33 anys Catalunya no respecta el 3%? Per què ja n'hi ha mils i mils d'empreses a Catalunya i a Espanya que ningú respecta el 2%? Ara et plantejo la meva situació. A Catalunya només hi ha una entitat, que és la nostra, Associació Discapacitat Visual, que atén a qualsevol discapacitat. Hi ha dos col·lectius molt importants, immigrants i persones B2 que estan damunt del 10%. Són denominats persones amb baixa visió. El pitjor que pot passar a la vida és que estiguis treballant, de sobte veus que no pots continuar treballant i encara no tens el 10%. Estàs cap al 20% i tens que reentrar la teva vida laboral, buscar una altra feina, demanar la pensió, i només estem nosaltres. Felip, saps quant dedica Catalunya a l'atenció a discapacitat visual a Catalunya dintre la integració laboral? 0 euros. Hem demanat més de 6 anys seguits la subvenció, perquè les persones que em vas arribar a tu, vas parlar amb ell i em demanen la subvenció. L'hem demanat denegada cada any. Jo no sé, com aquestes entitats que representen grans col·lectius, jo penso que altres sí que ho tenen, no? Discapacitat física, interior, no hi ha un gran conveni, entre el qual hauríem d'estar també nosaltres, que té un recolzament, no demana una subvenció cada any, vinga, va parar, s'està atent de si arriba la subvenció. Fa 3 anys se'ns va passar, perquè va sortir un dissabte, em sembla que el dimecres, el dijous següent, s'acaba la sol·licitud. No? No ho sé, jo penso que hi ha d'haver un conveni plurianual, que ens coneguéssim, que vinguéssim a veure el que estem fent, com estem intentant que la gent continuï treballant a pesar de perdre molta vista, perquè molta gent pot continuar treballant i és un gran estalvi per la seguretat social no tindre que pagar contínuament i de per vida una pensió d'incapacitat absoluta. Jo dic, jo no sé, Felip, demano a qui m'haig de ser el deute parament perquè em diguis com pot haver un recolzament de les institucions públiques cap a una necessitat bàsica. Els immigrants, m'arriben immigrants a la meva associació, Felip, que venen sense bastó,
som sexo de van sense vestidius. Bueno, aquest tio que fa? Tinc que posar primer llit, després menjar i després treball. I clar, recursos, tinc el meu treball social que fa subvencions, justificació, voluntaris, soci... La pobra nena pues, dedica el que pot d'integració laboral. No tinc cap persona per integració laboral dintre de la meva entitat. I repeteixo, soc l'única entitat catalana que atén aquest col·lectiu tan important que és molta, molta gent. Ara mateix hi ha moltes malalties que estan cascant a la vista. Hi ha moltes malalties. Doncs la gent, per a nosaltres, és el màxim que podem, tenim un equip de voluntari meravellós, però jo repeteixo, penso que és injust, és antisocial, que tota Catalunya no dediqui ni un sol euro a aquest col·lectiu de qualsevol mena d'ajuda i recolzament. Jo et demanaria, sisplau, que em diguessi a qui m'haig d'adreçar per intentar que aquesta situació reverteixi i no sigui la que actualment encara existeix. Gràcies. Queda alguna paraula pendent? No, no? Doncs ja està. Moltes gràcies i si et sembla, Manuel, començo pel final. T'has de cessar a mi. Estic preocupat. No crec que hi hagi un segon Felip Puig. Jo no he rebut cap carta. Les contesto totes i acostumem a rebre tothom, sempre que puc jo, i si no algú del meu equip. En tot cas, perquè quedi constància, i a la propera fòrum intentaré donar indirectament doncs, d'alguna manera degut compliment del compromís. El dilluns ens posem en contacte i tindrem una reunió ben aviat. Dit això, no, jo no sé si tindré recursos i maneres de fer subvencions. Estudiarem una vegada més doncs, aquesta problemàtica, en parlarem amb el Departament de Benestar Social, mirarem des de l'àmbit del SOC si podem establir alguna línia i suposo que també parlarem amb l'ONCE que disposa de grans recursos i que pot també articular algun tipus de treball i suposo que la vostra associació hi deu tenir d'alguna manera alguna relació. Per tant, felip.puig@gencat.cat. Aquest és el meu correu electrònic. Un altre, felip.puig@gencat.cat. I la LISMI, que modestament també amb en Ramon Trias Fargas i amb Antoni Comas quan estava a l'oposició doncs ho vam treballar conjuntament, la va impulsar en Ramon Trias Fargas, que vol dir Convergència i Unió, i vull dir que segurament aquest és un horitzó a revisar, però l'ISMI el que deia era l'horitzó és un 2% i a totes les ofertes públiques de contractació s'ha de contemplar un 3%. És a dir, l'horitzó de dimensionament era empresa, sector públic, un 2%. És veritat que la inserció de persones amb capacitats diferents a l'empresa ordinària aquest segueix sent un repte no superat. I amb això coincideixo i estic convençut, i ho he dit sempre diverses vegades, que hi hem de treballar d'una manera decidida. El decret de pobresa energètica, si tot va bé, també espero tenir-lo el mes de maig. Miri, tenim un petit hàndicap aquí, i és que estem legislant i regulant en un àmbit en el que no tenim capacitat normativa. I si no tinc capacitat normativa, no tinc força impositiva i no tinc capacitat coercitiva. I malgrat la llei ens diu que el fons s'ha de provisionar també amb recursos de les empreses subministradores, si forço i desenvolupo un decret amb aquest precepte, serà recorregut davant del Constitucional per les mateixes empreses i no me'n sortiré. Estic intentant arribar al final d'aquest procés, garantint que hi haurà recursos públics. El Parlament va aprovar un fons de moment de 10 milions d'euros per dotar aquest fons. El que sí que els hi puc garantir és que amb independència de que acabem de formular aquest fons de pobresa energètica i el decret que l'estructuri, que ja els hi avanço que es gestionarà des de l'Agència Catalana de Consum per tal de facilitar la millor operativitat i el més ràpid possible d'aquests recursos, qualsevol persona que acredita estar en condicions de precarietat econòmica d'acord amb els criteris consensuats es presenta davant dels serveis socials d'Ajuntament, Consells Comarcals o del Departament de Benestar Social i no se li tallen els subministres. Hi ha hagut tres vegades que en el Parlament m'han dit que això no era veritat i m'han citat dos o tres casos. Cada vegada els he dit, demà em fan arribar el cas d'aquesta família. Només l'he rebut una vegada i es va solucionar. Les situacions. Una altra cosa és precarietat econòmica que comporta estar en aquests moments ja amb diferents itineraris que existeixin, amb Càritas, amb entitats socials, amb associacions, amb ajuntaments que amb ajudes per la precarietat social estan solventant aquests problemes. Precisament la voluntat és que amb aquest fons, amb la dotació d'aquests recursos, paguem el deute acumulat de les persones que d'una manera estacional o per què no estructural tenen en les empreses subministradores i al mateix temps també ajudar i equilibrar els importants recursos que ja estan destinant l'Ajuntament, els Consells Comarcals, les Diputacions, el Departament de Benestar Social. Per tant, aquesta és la voluntat d'acabar-ho de construir. El que sí que els vull dir és que amb independència d'aquestes dificultats amb empreses o dels tràmits jurídics, administratius, diaris oficials que hi ha, aquest hivern cap família ha vist interromput el seu subministrament com a conseqüència d'aquesta situació.
La taxa turística. Com que ja estem a punt d'acabar, deixin-me que continuï amb la meva línia de claretat expositiva, si més no, dels propòsits del govern que jo represento. No puc parlar del que decideixi el Parlament en el futur. La taxa turística neix com un recurs per ajudar a desenvolupar el model turístic de Catalunya. En un context en el que vam reduir tots els diners que es destinaven amb caràcter dels recursos públics existents a l'Agència Catalana de Turisme, a les entitats i a les empreses, perquè es van posar a zero com a conseqüència de l'austeritat, responsabilitat pressupostària, retallades, facin servir l'eufemisme que vulguin, i aleshores va arribar a un principi d'acord pactat amb el sector empresarial dels allotjaments turístics, hotels, albergs, turisme rural, càmpings, apartaments turístics, habitatges turístics, de que impulsaríem la mal anomenada taxa, perquè és un impost. Ho hem posat en marxa, no ha passat cap efecte apocalíptic, al revés, el turisme ha seguit creixent i per tant és un recurs que hem destinat a desenvolupar el model turístic, molt competitiu, amb moltes destinacions, Barcelona, Catalunya, Terres de l'Ebre, Costa Daurada, Brava, les Terres de Lleida, tot el que vostès vulguin. No? Necessitem recursos per fer política turística. Aquesta taxa no està orientada per llei, no per criteri del conseller, per llei, a altres objectius que promoció turística, infraestructures turístiques, producte turístic i ajudar a millorar l'oferta. I això destinem els recursos. Els hi reconec dèficits comunicatius. El 42% de la taxa retorna als ajuntaments. El 30% d'una manera directa del que recapta cada municipi retorna a l'Ajuntament, si no superen un llindar de 6.000 euros l'any va als Consells Comarcals per ser més efectiu. Barcelona té un 2 o 3% més d'aquesta recaptació com a conseqüència que aplica una tarifa a un punt diferent, vostès no ho han notat perquè com jo no van a hotels de 5 estrelles de gran luxe o de 4 superior, però els hotels a Barcelona tenen un plus de taxa en relació als altres municipis i a més resulta que hem posat en marxa, per exemple, amb els recursos que ens quedaven d'aquest 32%, nosaltres quedem al 68%, doncs una convocatòria de 6 milions d'euros per projectes desenvolupats pels municipis i pel territori. Els imposaré un exemple que coneixeran, o que la ruta ignasiana, és a dir, per exemple, doncs Manresa amb el Consell Comarcal ha impulsat un projecte de recuperació, de senyalització i de promoció turística de la ruta ignasiana, o la Vall d'Aran, o les Terres de l'Ebre per promoure el segell Biosfera i fer un producte turístic. Doncs 6 milions d'euros, per tant, del 100%, el 42% retorna al territori. Ara aquests recursos són per fer política turística i a més amb una visió que vostès entendran. Suposo que saben que si distribuíssim els recursos públics en funció de la demografia no hi hauria la xarxa d'hospitals que hi ha a Catalunya i hi haurien moltes poblacions entre 5, 10 i 15.000 habitants que no tindrien ni tan sols institut. La taxa turística també té aquesta vocació d'equilibri territorial, d'ajudar Barcelona a desconcentrar, de tenir un projecte de país a l'hora de competir. Perquè saps què ens hem trobat? A la Fira de Sibèria hi anava una organització que es deia Costa Brava. I la Costa Brava, com a tal, perquè vostès ho saben, però podia estar a Croàcia o podia estar doncs, a les Maldives. O fem marca de país i guanyem valor afegit i anem tots plegats, les 9 o 10 destinacions que té Catalunya i les 4 institucions que són el territori de les diputacions i els ajuntaments que li hem de dir a l'alcalde, diguem-ho així, de Riudellops del mig, doncs que no cal que vagi a la Fira de Sibèria perquè ja hi va l'Agència Catalana de Turisme i que ell el que s'ha de dedicar doncs, és el que vam fer ara a l'Avinguda de la Catedral fa 3 setmanes, que ha sigut un èxit, el mercat d'escapades, a promoure el turisme interior en el turista interior, que és el que ens permet doncs, que turisme rural, càmpings i turisme més de proximitat doncs, tingui un bon llançament d'oferta. Això és el que destinem a la taxa turística. Per tant, el nostre capteniment, i ara parlo sí, en representació del govern, és que amb aquest 30% de llei, 32% amb l'Ajuntament de Barcelona, 42% com a voluntat de govern de retorn al territori, és un equilibri molt, molt positiu per construir també des de la concertació amb les entitats locals i les deseconomies, els impactes socials que té aquesta activitat econòmica s'han doncs de cobrir, si és que són polítiques socials de diguem-ho així, conciliació a determinats districtes de Barcelona o a determinats territoris, s'han doncs de fer amb recursos de pressupostos generals o, no ho nego, taxes que posin els ajuntaments en funció també de la seva autonomia fiscal. Però el que no farem, vostès ho entendran, és que la Generalitat assumeixi el cost polític, social, fiscal, de recaptar per immediatament
transferir-ho, diguem-ho així, proporcionalment al que recapta cada municipi, perquè no farien política turística ni tan sols política d'equilibri territorial ni de desestacionalització. O no hi hauria ningú que portaria recursos per salvar les estacions d'esquí de Catalunya, perquè evidentment amb el que recaptarien dos hotels, diguem-ho així, doncs el Pallars Sobirà, no salvem vuit a ull. Ho entenen, oi? La taxa turística és per producte turístic, les deseconomies que genera el turisme doncs s'han de contemplar amb una altra figura fiscal. Economia col·laborativa ha vingut per quedar-se. És una realitat incontestable. Però deixin-me que trenqui, perquè tenim també debat ideològic. A mi m'agraden molt aquests debats. No? Aviam, economia col·laborativa és que un xicot que estudia doncs, a la Blanquerna i que viu de Sant Quirze del Vallès i que diu, carai, jo haig de baixar cada dia o amb tren, però escolta, si em poso d'acord amb 4 o 5, baixo amb cotxe, compartim costos, paguem el peatge o la gasolina i el pàrquing i escolta, ens surt bé. Vinga, va, a través de plataformes tecnològiques, això és economia col·laborativa. Hi ha ànim de lucre aquí? No. Bé, economia col·laborativa. No, hi ha ànim de lucre. Però ànim de lucre d'aquí? No, de la plataforma tecnològica i dels que venen d'alguna manera a ser usuaris de la plataforma. Ull, parlem-ne, no? Parlem-ne, només dic parlem-ne. Perquè és que si no en parlem, què passarà? El xicot de Sant Quirze del Vallès farà economia col·laborativa particular, sense ànim de lucre, això és perfecte. Ens vindran les grans tecnològiques multinacionals a fer economia col·laborativa, que maco, oh, que és socialment progressista això, a promoure l'economia submergida, a emportar-se els rendiments fiscals sense que tributin aquí, a promoure contractació laboral, a no garantir drets dels treballadors ni dels usuaris ni dels consumidors, a arruïnar en part el valor reputacional de la nostra oferta turística acreditada. Costa molt poc avui en dia a través d'un comentari a les xarxes socials dir que has anat amb un habitatge que et van dir que era d'una família i que t'has trobat una cosa que no reunia cap condició, que tenia la dutxa i el lavabo al final del passadís en l'escala comunitària. Què estic dient amb això? 1. Estem fent una reflexió i des de l'equip del departament, també amb membres del govern, sobre quins criteris hem d'impulsar per l'economia col·laborativa amb una perspectiva global. 2. Ha vingut per quedar-se, segur, portes el camp impossible. Però 3. L'oferta amb ànim de lucre que es canalitzi a través de l'economia col·laborativa ha de tenir les mateixes condicions d'exigència que els que no estan en economia col·laborativa. O és que aleshores farem albergs il·legals a través de l'economia col·laborativa i els albergs regulats més o menys veuran d'alguna manera, o és que els taxistes, o és que els que tenen hotels, o bé, fixin-se que a més volem també fer, i no se m'espatin, jo he anat a Europa quan tenia 16 anys, com molts de vostès, i com és que aquí no tenim regulat el bed and breakfast? Doncs regulem-ho, oi? Segurament ara se'm tiraran a sobre, doncs això és nova oferta, però la nova oferta existeix. El que hem de treballar és per endreçar la nostra economia. Si no endrecem, regulem, acreditem, qualifiquem la nostra economia, tindrem un 25% com tenim, d'economia submergida, de frau fiscal i de contractació submergida. Perquè suposo que alguns de vostès, i ara trenco una llança, saben que no tenim un 19% d'atur real. I ho hem d'acceptar-ho? Doncs hem d'anar amb ull que l'economia col·laborativa, que és tecnològicament molt avançada, que és ideològicament molt progre, que facilita nous models de negoci, no afavoreixi la contractació submergida i no arruïni models de negoci que han d'obrir-se la competència, però que amb una competència que ha de ser lleial, perquè si és deslleial estarem afavorint la introducció en la nostra economia més o menys regulada, més o menys endreçada, doncs a models de negoci que el que fan és destruir allò que hem construït, l'estat de benestar, perquè vol dir menys ingressos públics, vol dir que uns paguen els impostos i els altres, que són més llestos que ningú, se'n van amb Airbnb o amb Uber o amb una d'aquestes i no paguen impostos, vol dir això? Oi que veuen que estic disposat a debatre-ho? Per tant, economia col·laborativa, sí, no la pararem, però hem exigit a Airbnb que l'oferta que publiquen a les seves webs sigui oferta registrada. Només demanem això, que tots els habitatges d'ús turístics que promouen tinguin un número de registre, que vol dir que els tenim acreditats, que sabem on estan, que sabem qui són i que sabem que paguen els seus impostos, la seva taxa turística, i que no en surten, bueno, aquests pobrets no surten en els titulars. I deslocalització, ara sí que acabo perquè em sembla que... Ah, 4:15, oi que havíem dit això, Josep Oriol? Vinga, va.
Escolti'm, jo poso al seu servei, en tot cas, si vostè i la seva associació sobre la integració social de les persones amb capacitats diferents, la inspecció laboral, la gent que treballa amb l'economia social, ho analitzem tot. Si el que vostè diu passa, jo coincideixo amb vostè que això és un abús i ho hem de perseguir i combatre. Tenim inspecció laboral, treballem conjuntament amb la inspecció de la seguretat social, fixin-se quina paradoxa, algun dia debatrem des d'un punt de vista racional això que ens neguem ara emocionalment a assumir. Té sentit que en un país hi hagin dues inspeccions laborals? Doncs tenim la inspecció de la seguretat social per un cantó i l'inspecció laboral per l'altre. Sort que els obliguem a treballar junts i que quan un inspector va i troba una cosa responsabilitat de l'altre cantó, doncs també fa l'expedient. Bueno, ja hem avançat. Però oi que no té sentit? Per cert, tampoc té sentit que tindrem tres oficines al consumidor, ara ja faig l'encàrrec amb la meva gent, a la ciutat de Girona. No té sentit que Girona, l'Ajuntament, tingui oficina al consumidor, que el Consell Comarcal tingui oficina d'atenció al consumidor, que la Generalitat tingui oficina d'atenció al consumidor. Vull una proposta al fons de 3 mesos per arreglar això. No té sentit. La inspecció laboral, només que em digui, i no calen denúncies amb noms i cognoms si vol, perquè sé que a vegades es produeixen situacions d'indefensió i d'abús, no? Nosaltres actuem, nosaltres inspeccionem i nosaltres intervenim. I té raó que tenim un principi de, entre tots, enfortir la nostra responsabilitat social amb els col·lectius més desafavorits i en aquest sentit, repeteixo, tant des d'una perspectiva d'ordenació del mercat laboral com de la inspecció de treball i treballarem i em poso a la seva disposició també i té el meu correu electrònic que he citat abans i que repeteixo, felip.puig@gencat.cat. Només una observació, acabo. Tenim problemes de deslocalització de tant en quant, sí. Amb el camp de la indústria manufacturera menys, ens està tornant. El que estem començant a tenir és indústria que mantenint la seva indústria productiva aquí pel mercat de proximitat o pel mercat europeu se'n va a construir sense deslocalitzar a fora. Per què? Per guanyar mercat a fora i no haver d'assumir els costos logístics. Dos, la logística ja no és només... i el meu cosí, que també em segueix aquí amb molta educació, no ha volgut preguntar, ja has vist que li has encarregat les preguntes al teu company, no és broma, sap perquè ve del món de l'automoció. La logística ja no és només emmagatzematge i transport. La logística cada vegada incorpora més valor afegit, indústria complementària, acabar de modular i de construir en processos que al final customitzen els productes que acabes enviant arreu del món també. Per tant, la logística a casa nostra és una oportunitat no només per ocupació infinita de sòl, magatzems i 4 camions frigorífics, sinó també per construir al voltant de tot el que representa cadenes de producció, generar valor afegit en molts àmbits. Ara ens ha passat, una empresa operadora de telecomunicacions va decidir que la reparació dels mòbils, que fins ara tenia 2 seus entre Barcelona i Madrid, doncs per economia d'escala, perquè els hi havia baixat, com que ja no regalen tants mòbils, com que els reparen menys, com que la crisi, doncs, en lloc de tenir 2 circuits de logística, doncs, se l'emporten a Madrid i han tancat una empresa aquí doncs, amb una 70ena de treballadors a l'Hospitalet. Això ens pot seguir passant amb canvis de models de negoci, però al revés, la logística i la distribució, crec sincerament que si fem les coses ben fetes i les estem fent raonablement bé, si tenim millors infraestructures de transport, que ja en tenim però ens falta el corredor ferroviari no és un caprici, el corredor ferroviari de mercaderies ens acabarà de situar en un punt en el que en lloc de tenir riscos de deslocalització tindrem oportunitats de relocalització. Per exemple, en la indústria del tèxtil, i ara sí que acabo. Fa 20-30 anys, clar, la indústria gènere de punt, vinga mitjons de color negre, tots iguals, m'entén? Doncs que els fabriquen els xinos, més baratos, això sí, amb dúmping social i dúmping laboral i dúmping ambiental. Ningú quan es compra uns calçotets de fibra sintètica pregunta si els ha fabricat un nen amb 10 anys sotmès a explotació infantil, si el riu Groc està contaminat com la gran claveguera del món i si a Pequín no es pot respirar com a conseqüència de la contaminació. No ens ho preguntem això. Algun dia ens ho anirem preguntant. Això també és responsabilitat social ja consumidora. També els dic una cosa, un país de consumidors low cost acaba tenint treballadors de salaris low cost. No podem dissociar, no podem exigir, anem a comprar tot a low cost i sense saber on es fa i exigir salaris high cost. És indestriable. Per tant, aquí també una reflexió. Crec sincerament que, per exemple, el tèxtil, fixin-se, Desigual fa dos col·leccions per temporada, no, en fa 4 o 6 ja. Carai,
i cada vegada més doncs, ja no només van, perdó, per la Giselle Vincent, que em sembla que surt avui amb tres estrelles a sobre del periòdico per sobre del que em van donant a mi per les polítiques d'ocupació, perquè és més important ser model que et retires que no polític que et dediques a les polítiques de lluita contra l'atur, però això són els mitjans de comunicació que tenim i el temps en què vivim. Desigual ja no fa només talles doncs, per les models, fa talles per tothom. Ah, carai. I escolta tu, les sis temporades o les sis col·leccions que fem aquí van a cicles diferents segons el clima. Ah, carai. I van diferents en funció dels gustos cromàtics de les cultures regionals. Ah, carai. Escolta tu, quan vas a Xina i dius no, és que hem de fer 15, 20, 30 produccions diversificant talles just on time en funció d'aquella regió de l'altra, diuen no, en allà no estan preparats per això, no és que se'ls hi creuen els cables, és que només saben produir massivament i amb un nivell de qualitat que cada vegada més, segons quin consumidor, a un bon preu comença a exigir. Estan tornant aquí, a produir aquí. Per què? Doncs perquè aquí tirades curtes, nous teixits, visió creativa, solució de problemes en quan trenques línies de producció que et requereixen una capacitat d'adaptació. Bé, doncs la indústria del tèxtil és una de les que estem aconseguint modestament, a poc, una relocalització. Dic això perquè el mercat i el món global té riscos, però de cara al futur presenta grans oportunitats. Només els dic que crec sincerament que la cohesió social, que és la prioritat, tindrà oportunitats amb una recuperació econòmica més sòlida i més generalitzada que crec que vindrà, encara que m'hagin dit no sóc pessimista, jo sóc permanentment optimista. Crec sincerament que desitjaria que l'estabilitat i la força política haurem d'aprendre a fer governs de coalició. No parlo tant per Catalunya, parlo per Espanya, parlo per Europa, que n'ha après més. La diversitat política, veurem si dona governances sòlides, perquè venen moments de saber aprofitar les oportunitats, de decidir quan s'ha de desviar un riu per ampliar un port. No sé si avui podríem desviar un riu com vam fer fa 20 anys. No ho saben que vam desviar un riu? Vam desviar el Llobregat per tenir el port avui industrial i turístic que tenim a Barcelona? No ho saben? I per tant, doncs, que sàpiguen que quan toqui, ja els hi vindrem a parlar també de propostes més de partit. Avui els dic que necessitem governs forts, tant de bo els continuem tenint en el futur. Moltes gràcies per la seva atenció. Molt bé. A mi només em toca el capítol d'agraïments a vostès per participar en el fòrum, al senyor Parodi per la presentació del nostre ponent i òbviament al conseller, que reconfortant sentir que se'n va jugar a la petanca a barris populars, perquè allà es deu sentir coses que no es deuen sentir tan habitualment als despatxos, com també en aquest fòrum se senten coses que estan més al marge del que és l'agenda mainstream política habitual. Moltes gràcies per haver vingut i a tots fins una altra vegada.